és? Som les pallasses que fem riure la gent. Te le ha caído en la nariz. Hola, som els pallassos bailarins i us venim a fer riure. Volem mi flor. Què? Te tienes que poner el lado avui us faré desaparèixer una moneda. La veieu? Sí. M'ajudeu a dir les paraules màgiques? Sí. Desaparecido.